Em plau molt i molt que parli la Laia Vidal, que és la coordinadora del Consell d'Estudiants. Em plau molt i molt, a part que aquí tenim 3 estudiants, abans hem tingut d'altres, pel paper rellevant que fan els estudiants en aquest TEDx. Sé que és època d'exàmens, tots ho sabem, és molt complicat i per això no hi ha tants estudiants com haguessin vingut. Ja m'han dit, haguessin vingut, però estem a 24 de maig. Laia, endavant. Bé, hola, bona tarda. Jo vinc a explicar-vos què és el Consell d'Estudiants. A veure, crec, primer, és bastant difícil definir què és el Consell d'Estudiants, però jo crec a títol personal que ho podem fer de dues maneres. La primera, és la més avorrida, és la definició de Consell d'Estudiants és la que marca els estatuts de la universitat, és a dir, som un òrgan de representació de la universitat que anem a reunions, i més reunions, i més reunions, on es decideixen coses per la universitat. Però la segona és la que a mi més m'agrada, és aquella que som un grup de portaveus escollits per les eleccions en el claustre, estudiants, que per la proximitat i mica en mica el contacte hem esdevingut amics. I és això un fet important, el fet que siguem amics, donat que podem mirar de manera més objectiva o menys què és el que falta o què és el que podem fer en benefici dels estudiants i de la comunitat i ho portem a terme. Fem activitats com cicles de conferències, fem les beques, tenim beques al Consell d'Estudiants, interessant. Què més? Bé, la festa major, qui no coneix la festa major de la universitat. Però bé, utilitzem els recursos que tenim i que disposem per fer coses i per promocionar o mica en mica enfortir la relació de la comunitat universitària. Finalment, permeteu-me dir que a mi el Consell m'ha brindat l'oportunitat per créixer i per conèixer persones, amics, que m'han permès fer-ho. Gràcies. Moltes gràcies, Laia. Molt important el tema de la participació. La participació en la vida estudiantil, també la participació en la vida democràtica de la universitat. Gràcies, Laia, gràcies, Consell, gràcies a tots els estudiants electes en les eleccions.